Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta segona sessió de l'altra mirada, d'aquest petit cicle, minicicle de conferències que organitza la Societat Catalana d'Arqueologia juntament amb el Museu d'Arqueologia de Catalunya. Els que veu venir a la primera sessió recordareu que vam parlar del naixement i en aquesta segona sessió doncs ens anem a l'altra banda, a l'altre extrem vital que seria el de la mort. I bé, abans de començar, voldria agrair-vos ben sincerament que estigueu aquí en un dia tan senyalat. Això vol dir que teniu ja els regals de Nadal bastant ja apanyadets i que no necessiteu aquesta tarda per anar de pressa i corrents per pels últims obsequis. La data no era la més afortunada, però és un problema d'agenda i per tant doncs, vaig haver de proposar aquesta una mica desafortunada. Bé, el tema jo crec que és molt maco perquè no només vull parlar de lo que seria doncs, l'arqueologia de la mort o les necròpolis que hi ha a la nostra ciutat de Bárcino, sinó també m'agradaria al final doncs, explicar una miqueta cosetes més de vida quotidiana, com enterraven, com veien els romans el fet de morir, si ho afrontaven amb fermesa o si pel contrari els hi feia una miqueta més de respecte i de por. I per tant jo crec que és una visió sobre la mort molt interessant, molt completa, des de diverses perspectives i si no teniu cap noció sobre el que era el fet de morir a Roma, doncs sincerament crec que és molt il·lustrativa. Per altra banda, quan acabi la conferència, sabeu els que sou assidus del cicle, que anirem a veure una peça del museu que ens permet veure sobre la matèria, doncs veure algun dels aspectes que hem desenvolupat en aquesta sessió. Començaríem amb aquesta imatge molt maca d'una llàntia amb dos esquelets, que és un motiu bastant freqüent en l'art romà. Bueno, no és infreqüent com a mínim, que és com una manera d'assumir amb naturalitat el fet que tots hem de morir un dia o altre. Ja veureu que hi ha algunes altres peces que aniran sortint a les que s'al·ludeix aquesta mena d'esquelet que, bueno, dintre de tot, no està pas malament, ha mort, però bueno, troba la manera de passar el temps. Bé, començarem parlant dels tipus de tombes i dels formularis de l'epigrafia funerària. Primer de tot, el més important, el que tothom segur que sap, és que les necròpolis estaven sempre i per llei fora de Roma, fora de la ciutat. Després explicaré una miqueta l'evolució d'això. Per tant, quan un s'aproximava a una ciutat romana, el primer que veia eren les tombes dels seus ciutadans. I a vegades, durant quilòmetres, en una cosa d'immediatesa com ara, amb un clos diríem relativament petit i concentrat, no, sinó que durant quilòmetres, un romà diria durant milles i milles, doncs allà anava veient mausoleus, sarcòfags, túmuls i tot tipus de repertoris de tombes. I fins i tot, com veiem en aquesta imatge, que és de la sortida de Pompeia que va cap a la Vila dels Misteris, fins i tot en l'espai més proper a la ciutat podia donar-se el cas que hi hagués viles romanes entremig d'aquestes zones cementerials. Per tant, a un romà, en principi, no li feia res viure envoltat de tombes. Avui dia no, avui dia hem creat murs alts que ens separen de la mort, dels cementiris, els posem a llocs, diríem, no habitats de la ciutat, o com a mínim relativament poc freqüentats, el cas de Montjuïc, el cas d'allà al costat del Barça, i per tant, doncs, continuem posant els cementiris en llocs perifèrics de la ciutat, però amb una sensació d'intentar que no pertorbin la nostra vida i sobretot que no formin part de la nostra quotidianitat. En canvi, pels romans, com dic, en aquest sentit la necròpoli era el més habitual, fent més habitual, tan bon punt sortien per les portes de la ciutat. Per tant, ens podem imaginar carrers, vies, però en el fons són carrers, de sortida de la ciutat, flanquejats banda per banda de tot tipus de tombes. Ara bé, com que la necròpolis és un altre tipus de ciutat, la ciutat dels morts, doncs també veurem que hi ha la mateixa jerarquia diríem, social que hi ha a la ciutat. Cases de rics, cases de pobres, doncs també veurem
tombes de rics i tombes de pobres. Un bon exemple és aquest columbari de la necròpolis de Sàbrata, que aguanta sobre un pilar quatre nínxols en els quals ubicaven aquestes urnes cineràries, i la pintura no és massa, la foto no és massa bona, però estan pintats, els nínxols estan pintats, tenen imatges, i és realment una peça molt interessant i molt maca. Bé, normalment diem, o tendim a considerar que on que l'espai de la tomba s'havia de pagar, no era pas gratuït, no t'enterraves allà on volia, s'havia de pagar, doncs els que estan enterrats a la primera filera eren els prohoms de la ciutat. Per què? Bueno, pel simple fet de que les primeres tombes eren les que treien l'atenció del vianant. Tu anaves passant per allà i, vulguis que no, la mirada nostra es perd en molts detalls. I per tant, si una tomba era agradable, era maca, doncs miraves la inscripció. Llavors, això era una manera que tenien els prohoms de, bueno, de mantenir la seva preeminència un cop morts, atraient la mirada d'aquests vianants, informant sobre quines eren les grans famílies, els grans negocis, la gran, diríem, la gent important que havia viscut en aquella ciutat. Originalment es diu que els romans s'enterraven dintre de la ciutat, en els temps molt i molt arcaics, i es parla d'enterraments infantils, per exemple, a la part interior del sostre de les cases, el subgrundàrium. El pas és que ràpidament els romans van donar compte diríem, dels problemes d'infeccions i d'insalubritat que això generava pels vius, i per tant doncs, van diríem, intentar limitar-ho. Finalment, mitjançant la llei de les 12 taules, que és una llei antiga del segle V abans de Crist, es va dir això, que el mort no pot ser enterrat ni incinerat dins de la ciutat. I per tant, qualsevol operació relacionada amb el tema de la mort s'ha de fer ja fora muralles. L'única excepció que coneixem per això va ser Juli César. Juli César, si aneu al Fòrum de Roma, hi ha una estructura, que és aquesta que hi ha sota sostre, aquí, que encara avui dia té flors, perquè la gent continua sent molt fan de Juli César avui dia. I aleshores doncs, aquest espai és un espai commemoratiu que es va fer per recordar per sempre el lloc en què Juli César va ser incinerat. Quan Juli César fou assassinat, que no va ser assassinat al Fòrum, sinó en un lloc no gaire llunyà, doncs van agafar el seu cos, els plebeus, enfurismats, van agafar el seu cos, el van portar fins al Fòrum, en aquest espai que estem veient ara, i allà el van incinerar. Per tant, el van incinerar entre murs i això estava prohibit. Però era un símbol, diríem, va ser un símbol de privilegi i d'honor, perquè era el més gran dels romans que havia hagut fins a aquell moment. Ara, l'enterrament sí que es va fer, hem d'imaginar, en l'espai periurbà. Bé, per tant, pràcticament no hi havia, en les tombes dels rics no hi havia diferència entre una, diríem, casa dintre de la ciutat i una tomba mausoleu. També a Pompeia, sortint per una altra de les portes, la porta que va cap a Nocera, ens trobem doncs, que hi ha 3-4 mausoleus junts un al costat de l'altre, que si només poséssim la foto de façanes podríem passar perfectament per cases de romans. Hòstia Antica mateix té un munt de façanes fetes així de maons que serien paral·lels pràcticament idèntics. I tenim per sort també altres documents que ens expliquen com era això a la península Ibèrica. És el cas de la Ley de Urso, del sud de la Bètica, en el qual tenim dos capítols que tracten sobre temàtica funerària. El primer, que és el capítol número 73, diu: es prohibeixen els enterraments a l'interior de l'espai urbà de la colònia, marcat amb l'arada, és a dir, el perímetre fundacional, sia per incineració, sia per inhumació, així com la construcció de monuments funeraris. Qui ho faci serà multat, havent de pagar als habitants de la colònia genitiva Julia Urso la xifra de 5.000 sestercis. A qui se li reclami el pagament serà perseguit i desterrat. A qui no pagui, per tant, se l'exiliarà. I allò que hagi edificat, els dumbirs i l'edil, s'encarregaran de fer-lo demolir. Si el mort fos enterrat o dipositat de forma contrària a allò disposat, caldrà purificar-se. Per tant, després de fer-lo fora, cal fer un cerimonial de purificació de l'espai. El següent, el 34, més o menys continua sobre el mateix, i diu: es prohibeix la construcció de nous ostrina. Veurem després que l'ostrinus era l'espai en el que físicament es feia la cremació.
destinats només a la cremació de cadàvers a menys de 500 passes de la ciutat. Qui ho faci serà multat, havent de pagar als habitants de la colònia genitiva Julià Urso la xifra de 5.000 sestercis, i a qui se li reclami el pagament serà perseguit i desterrat. Per tant, no només es tracta d'allunyar les operacions amb cadàvers fora muralles, sinó que s'estableix una distància més enllà de muralles per evitar males olors, per evitar infeccions, i per tant doncs és una mesura sobretot higiènica i sanitària. Hi ha un lloc del món on ens podem fer la, diríem, bueno, hi ha diversos llocs del món en els que ens podem fer encara la il·lusió de caminar per una via flanquejada per necròpolis. Home, el més diríem proper a nosaltres és Roma, la Via Àpia Antica, que és tota una experiència, però diríem un lloc més apartat i clar, sense tanta gent, ni bicis ni res, com la Via Àpia Antica, doncs és la ciutat de Hieràpolis, Pamukkale, aquella de l'anunci de los cuerpos d'Anone, és aquesta. Doncs hi ha la via funerària i els mausoleus es conserven intactes banda per banda. I és un tros bastant llarguet, en el qual pots resseguir el camí que resseguien els antics que s'apropaven a aquesta ciutat i que doncs, pel camí anaven llegint inscripcions, llegien el mausoleu, qui era aquest senyor que estava en el sarcòfag aquí a mà dreta, aquí hi havia el mausoleu que veieu una mica més avall al fondo, i per tant una manera d'entrar en contacte amb la ciutat. Jo m'imagino molts mercaders que venien a vendre seda, pues, agilitzaven feines i descobrien a través de les tombes més sumptuoses quines són les famílies que podia convertir en clientes. Per tant, o el mateix Tit Livi a l'hora de fer la seva història de Roma, o Barró, diuen que s'anava a les necròpolis per veure, diríem això, els noms, càrrecs i demés dels grans proms que havien escrit la història de Roma, i per tant les inscripcions les utilitzaven com quelcom més de la memòria del difunt. Bé, el nom de necròpolis és un nom grec, està confosa de necros i de polis, i es traduïm normalment per ciutat de morts. Els romans, però, no feien servir necròpolis. Això és un nom grec i és un tecnicisme. Els romans feien servir àrea. És la paraula romana per cementiri. O també àger, que vol dir camp. I ja quan el cristianisme es va anar imposant i es va convertint a la religió de l'Estat, aleshores sí que va aparèixer la paraula que fem servir nosaltres, cementiri, que ve de koimeterion, en realitat, dormitori. La paraula koimeterion és la paraula que en una casa grega designava un dormitori. I els cristians la van agafar amb un sentit més espiritual, i com que en el cristianisme la tomba és l'espai en el que el difunt mor però dorm a l'espera del judici final, doncs hi van donar aquesta dimensió de dormitori. I per tant, quan anem a un cementiri, tècnicament, i si fem cas de l'etimologia, estem anant a un dormitori. De necròpolis pel món n'hi ha moltíssimes, diríem, d'interessants i fascinants. Una altra molt maca, molt interessant, és aquesta de Cirene, a Líbia, on estan excavades en l'interior de la roca. És on, per tant, tombes hipogees. Evidentment, això no s'ho podia permetre qualsevol. L'excavació d'una tomba era un afer, diríem, costós, i per tant, doncs, també hem de suposar que són tombes de rics, destinades a rics. Quan dic rics, refereixo normalment a una burgesia més o menys benestant, a més de l'alta aristocràcia. Bé, la tomba en llatí es deia locus sepulturae, és a dir, el lloc de la sepultura, i podia ser privada, si la pagaves tu comprant el terreny, o si no, la podies comprar a través d'una institució que era el Collegium Funeraticium. Si tu no tenies prou diners i havies de demanar, diguem, un préstec al banc, el que feia és associar-te a un col·legi funeratici. I llavors aquest col·legi funeratici te passava unes quotes, diguem-ho així, i tu llavors pagaves la teva tomba a terminis. Ells la construïen, tu pagaves a terminis. I en altres casos, doncs no, gent que no tenia prou diners per comprar-la, el que feien era llogar-la. Llavors hi hauria contractes de lloguer a temps, 5 anys, 10 anys, 20 anys. És una mica el sistema actual, que passats uns anys els nínxols es buiden. Per això era una, diríem, un element molt important que, diríem, que els rics explotaven,
que si feies un bon servei a la ciutat, com a magistrat o en algun altre tipus de branca de servei municipal, la tomba te la podia pagar la ciutat. I per tant, t'estalviaves els diners. Però clar, qui regalaria a la ciutat la tomba? Evidentment, als exalcaldes, als exgenerals, a persones de molt alt rang, no a un plebeu qualsevol. I per tant, doncs, es trataria d'un regal del qual la plebeu realment es veuria beneficiat. Bé, i si no podies pagar-te-la, ni podies pagar el col·legi funeratici i no feies un regal a la, i no t'ho regalava a la ciutat, sempre quedava l'opció de robar-la. Clar, no es podia robar una tomba la família del qual encara estigués viva, perquè llavors diguem que es donaria en compte. Però clar, necròpolis com les que tenim a Barcelona, acabant del segle I fins al segle IV, evidentment hi havia famílies del segle I que en el segle III ja no tenien parents ni coneguts. Aquella tomba estava mig en ruïnes, estava abandonada i per tant tu, encara que estava prohibit per llei, podies doncs, aprofitar, treus la inscripció, la restaures mínimament i te l'apropies. No era legal, però es feia. Hi havia legislació que tendia a impedir-ho, però... Però a més d'això, també heu de pensar que aquestes tombes mig en ruïnes servien moltes vegades per activitats no gaire deshonestes. Hi ha una obra molt interessant que és l'Ase d'Or de Poleu, també coneguda com les Metamorfosis, que és d'època dels Antonins, per tant, segle II després de Crist, que ens informa doncs, que els bandolers, per exemple, s'amagaven en aquest tipus de mausoleus i tenien el seu cau. Evidentment, si tu t'estaves apropant de nit o quasi nit a una ciutat, estàs passant pel mig de les necròpolis. I, per tant, un mausoleu mig enrunat és una bona atalaia des de la qual vislumbrà qui s'apropa, va sol, va acompanyat, i, per tant, se li pot parar una trampa. I també els prostíbuls. Aquelles prostitutes que no tenien suficients diners per llogar un local o no tenien un leno, és a dir, una mena de xulo que les mantingués, doncs sempre podien fer el seu negoci sobre la via i per tant s'oferien en aquestes vies a l'entrada de la ciutat. I per apartar-se una miqueta i no estar allà al mig de la via, doncs sempre algun d'aquests mausoleus enrunats podia servir per la circumstància. Per tant, era ciutat dels morts, però vulguis que no, també tenia un ús molt variat per part dels vius. Veurem després que els romans podien tant incinerar-se com inhumar-se. Si s'incineraven, a la necròpolis devia haver una estructura que ho permetés. Aquesta estructura es deia ostrínum i era un espai obert amb un sot en el qual doncs, servia per la cremació, en el qual doncs, es col·locava la fusta, es col·locava la llenya i després a sobre es col·locava el cos del difunt en una llitera. Després, diríem, aquest cos ja cremat, cendres, es recollia, es posava en una urna i aleshores aquesta urna s'enterrava a la necròpolis a sota d'una estela funerària, tipus aquesta. Per tant, tot es feia allà mateix. Feien la cremació amb un banquet a l'entorn per commemorar la partida del difunt. Després venia l'enterrament, que podeu veure, per exemple, aquí sense estela, o amb estela. I per tant, tot es feia allà mateix, cremació, enterrament i celebracions. D'on van treure els romans el tema de la incineració? Pues de la Ilíada. A la Ilíada ja es diu que si tu ets un heroi o aspires a ser un heroi, la manera de pujar als cels, de manera de convertir-te en, bueno, d'heroïtzar-te, és precisament això, fer-te cremar. Aleshores hi ha un text de l'Ilíada que ens escriu en tot luxe de detalls com va ser la incineració de Patrocle, el gran amic d'Aquiles i el responsable de la fúria d'Aquiles, que com a conseqüència de la qual ell matarà a Héctor, el fill de Príam. I aquí doncs, es veu una mica tota la preparació. Llavors, un funeral romà aspirava a una preparació molt semblant a aquesta. Perquè aquesta és luxosíssima i, per tant, aquest és el model. Després, la butxaca donava per més o menys.
Diu, en arribar al lloc que Aquiles els havia assenyalat, van dipositar el cadàver de Patrocle i van apilar llenya en grans quantitats. Només els íntims es van quedar allà i van anar apilant llenya fins a aixecar una pira que mesurava 100 peus per cada costat. Si fem cas a la font i no és una exageració, serien quasi 30 metres de costat, una senyora pira. I amb el cor afligit van dipositar el cadàver a la pira. Formosos braus i vaques de retorçades banyes i tornejades potes van escorxar en quantitat i els van preparar davant la pira. A tots ells va treure el magnànim Aquiles el greix, amb el qual va cobrir el cadàver de cap a peus i va acumular els cossos escorxats tot a l'entorn. Va afegir àmfores de mel i d'oli que va col·locar recolzades en el llit funerari. Quatre cavalls de coll esvel va posar la pira, un al costat de l'altre, enmig de grans plors. Amb portentós estrèpit, atropellant els núvols en el seu camí, a l'instant els vents van arribar bufant al mar i les ones es van erissar sota el seu buf sonor. I van arribar a la faràs Troia, van caure sobre la pira i van prendre meravellosament el foc fent-lo crepitar. Tota la nit va sotar la flama de la pira. A l'endemà van apagar la primera pira amb rutilant vi en tota l'extensió assolida per la flama i coberta amb una profunda capa de cendra. Plorant, els blancs ossos del seu bon company van recollir en una urna d'or i en la doble capa de greix. Els van dipositar a les tendes i els van cobrir amb un llençol fi. Van traçar el cercle de la tomba i van posar els fonaments entorn de la pira. Després van abocar sobre la muntanya de terra i un cop dreçat el túmul van marxar. Per tant, primer hi havia la pira, després hi havia la recollida dels ossos i la seva normalment embenats amb un tipus de tractament més o menys honorífic i finalment la disposició de la urna amb aquestes restes en el subsol. Per exemple, aquesta urna, una molt maca, que d'una tal Pompeia, no és la ciutat, sinó és la filla, és la dona de, o la filla, millor dit, d'un senyor que es diria Pompeius, perquè les dones sempre tenien el nom del seu pare en femení. Un cop tenim la urna i tenim ja, diríem, el difunt cremat, s'ha de portar a la tomba. Aquesta tomba pot ser una fossa, però si hi ha rics, s'intenta que tingui una prestància, una elegància, una monumentalitat arquitectònica. I per tant, el destí usual entre les classes benestants és allò que en diem columbari, que seria un mausoleu, en el qual es van depositar les urnes de tots els membres d'una família. Després veurem exemples. Si no, també tenim que els rics es feien una mena, acotaven un espai, una mica verd, i posaven un monument dintre del qual posaven aquesta urna. Seria un cepotàfium. També hi havia la torre, per exemple, Palmira, les tombes torre famoses de Palmira. El mausoleu temple, que és una altra estructura molt magnificent, per exemple, a Favara, hi ha un preciós mausoleu temple, una tomba en forma de temple, bàsicament, a tamany natural. I si no, també tenim la tomba, que són les de Hieràpolis, precisament la tomba denominada túmul, terra acumulada directament a sobre de l'espai en què es col·loca l'àmfora. Això seria un columbari. El columbari és un espai que no hem de quadrangular, però pot tenir la forma que cadascú vulgui, en el qual hi ha els nínxols en els quals dipositen les tombes. A vegades aquests nínxols no només permeten dipositar la urna, sinó que també permeten dipositar el bust del difunt. I per tant, els columbaris són mausoleus en els quals una família, generació rere generació, va acumulant les cendres dels seus difunts. Aquest és un dels més macos perquè està en una catacomba, està pintat, però potser els més coneguts són els de Pompeia, on aquí veieu diríem, els bustos, i llavors on estan les cendres? A dintre el mur. Aquí, diríem, en pla, hi ha una tapa que s'aixeca, es col·loca la urna amb les cendres, baixes la tapa i llavors col·loques a sobre el bust del difunt. I d'aquesta manera, diríem, no només les cendres ja fan recordar a la persona que no hi és, sinó també, diríem, el seu bust fa recordar, doncs, el seu aspecte físic.
Tenim aquest, que aquest és de Pompeia, de la Porta Noixera. Tenim aquest, que també és de la Porta Noixera. Aquí hi ha l'espai per col·locar les cendres. Tot això aniria tapat amb la làpida corresponent, en la qual s'indicaria el nom de la persona de difunt. I després tenim aquest altre, molt maco també, que és de Pozzuoli, en el qual veiem els nínxols excavats en gruta, en una paret. També són molts macos els d'Òstia Antica. Els d'Òstia Antica no són gaire diferents a aquests, però ens permeten veure com funcionava el sistema. Fixeu-vos, aquí es veu bé el que us comentava abans. Aquí hi ha dos forats, diguem-ho així. Aquests dos forats es col·loquen les urnes. Hem d'imaginar que si n'hi ha dos és d'un matrimoni, per exemple, que volia passar l'eternitat en el mateix nínxol. Doncs, per tant, col·loquen aquí la urna del marit o la de la dona, en l'altre forat col·loquen l'altra urna, tapen amb fusta i a sobre poden posar els dos bustos o el que vulguin. Llavors, com que hi ha un d'aquests nínxols trencats, espero que es vegi bé la foto, aquí veieu que dintre del que són aquests dos forats hi ha, diríem, gerres d'argila que han estat incrustades en la paret per evitar que les cendres puguin, diríem, es puguin fer malbé, no. És a dir, desapareixen en el cas que el mur s'ensorri o qualsevol cosa. Queden contingudes dintre d'aquestes gerres. Per tant, diríem, se'ls busca una mínima protecció. Bé, aquests columbaris podien estar pintats, com ens mostra el columbari de la Via Portuense que trobem a la Terma de Dioclecià. I per tant, doncs, a vegades aquella inscripció funerària que esperem trobar no es troba, perquè doncs, simplement ha desaparegut. En aquests mausoleus que hem vist, potser la inscripció no estava sobre suport dur, sinó que aprofitant aquests murets que queden, sota el nínxol, doncs aquí, sobre l'estucat, com veiem aquí, es podia pintar el nom del difunt, que seria una inscripció molt i molt senzilla, no caldria complicar-se massa l'existència. Bé, el mausoleu ja és una cosa més imponent, de mausoleus s'han conservat bastants, però evidentment el mausoleu de referència és el mausoleu d'August, que és el, diríem, el monument més impactant en aquest sentit, o el mausoleu d'Adrià, perquè el mausoleu d'Adrià també es conserva molt millor que el d'August, que és el famós Castel Sant'Angelo de Roma. Allò originalment era el mausoleu de l'emperador Adrià. El mausoleu d'August abans estava molt deixat, realment tenien abandonat. Ara ja fa uns anys que està en una campanya de restauració i crec que quedarà francament bonic quan sigui visitable. Bé, sobre aquest mausoleu, que era el model a imitar, ens escriu Estrabó la seva geografia i en diuen el més significatiu de tots els monuments del Camp de Mart és l'anomenat mausoleu, túmul imponent erigit sobre un alt sòcol de marbre blanc al costat del riu Tíber, totalment cobert d'arbres sempre verds fins al seu cim i coronat per una estàtua de bronze de César August. A l'interior d'aquest edifici funerari hi ha les urnes de l'emperador, dels seus parents propers i dels seus amics íntims, mentre que darrere d'ells s'estén un vast bosc sagrat que permet esplèndides passejades. Al bell mig de la planura, la pira funerària d'August resta tancada dins una galeria construïda igualment amb marbre blanc. Una balaustrada circular de ferro el circumda i a l'interior s'han plantat àlbers negres. Per tant, el mausoleu, diríem, serà una versió molt més elaborada del columbari, en la que, diríem, tot es fa amb major magnificència i amb abundància de materials rics. Bé, aquí teniu el cepotàfium. El cepotàfium seria, doncs això, un clos tancat, en el que hi ha la tomba i una mica de jardinet tot a l'entorn. És una mica una reproducció del peristil de les cases, en el fons. El peristil era la part més intimista de la casa, on hi havia els jardins, on hi havia el petit jardí, i per tant és l'espai, diríem, més familiar de tota la casa. Això és maqueta, ja us ho dic ara, són les maquetes de l'Efesos Museum de Viena, molt maques, molt ben fetes. Bé, i també tindríem un altre tipus, que és la torre, en aquest cas, del Museu de Colònia.
La torre, clar, és un monument funerari ja molt imponent perquè requereix escultura i arquitectura. No és només, diríem, un simple monument funerari, sinó que és una combinació d'arts. I normalment la torre, doncs, el que fa és donar més visibilitat a la part en què hi ha la representació del difunt. Si tu no ets prou ric per poder-te posar a primera fila, ja comença a haver un cert atapeïment, has de treure l'atenció de la gent d'una altra banda, doncs bueno, te sobreleves i llavors el vianant curiós que vulgui saber de la gent del lloc sempre li crida l'atenció una tomba més alta que les altres i per tant s'aproparà a llegir la teva inscripció. Aquesta també és molt maca, aquesta és la de, diríem, aquesta és la de Saint-Rémy en Provence, l'antiga Glanum, però sobretot la que és molt interessant és aquesta altra del Museu de Trèveris, pintada. A vegades els monuments funeraris sonen una mica sossos, però clar, si ens els imaginem, si imaginem que estaven pintats, doncs llavors la imatge és francament diferent. No és habitual que s'hagi preservat un monument pintat amb aquesta intensitat. És una peça molt interessant. I dintre d'aquest món de les tombes torre també hi ha els exemples que ens proporciona o proporcionava Palmira, perquè doncs, també aquí hi ha destruccions importants en aquest sentit, i eren columbaris tipus torre. Per tant, en aquest cas eren uns edificis en forma de torre amb diversos pisos, entre 5-6 pisos d'alçada, i cada pis estava diríem, totalment atapeït de nínxols. Nínxols que pràcticament permetien col·locar un mort a sobre de l'altre, amb una petita separació, evidentment, però un mort a sobre de l'altre, com podeu veure aquí. Cadascuna d'aquestes franges que veieu aquí marca l'espai del nínxol. Aquí era l'espai de suport d'on es posava el cadàver. Per tant, tindríem 1, 2, 3, 5 espais, 1, 2, 3, 4 i 5, 5 espais mínim per col·locar els difunts. La làpida de tancament era molt senzilla i clar, com que les tombes estaven reaprofitades, doncs en elles figuraven normalment més d'un difunt. I segurament els noms també estarien pintats, perquè aquestes tombes estan, l'estuc abunda moltíssim. L'espai és estret, com podeu veure a baix a la imatge central, i per tant és, diríem, unes tombes per, segurament per enterrar ja no famílies, no és lo familiar, sinó clans, atès que a Síria, per molt que fos ciutat romana, l'organització era gentilícia i per tant doncs, són clans extensos i per tant doncs, serien molts els membres que s'enterrarien a l'interior d'aquestes tombes torre. Bé, després tenim el tipus mausoleu-temple. El mausoleu-temple, com dic, és un edifici que des de fora sembla un temple, però que no pot ser, bàsicament, perquè està ubicat en un context de necròpoli. Un dels més interessants és aquest, que trobem a Hieràpolis, a Pamukkale, una altra vegada, la de la via sepulcral que hem vist abans, que té adossat a darrere, podeu veure l'edifici en volta, que és la sala per banquets. Per tant, és un complex funerari, en realitat. Hi ha la tomba-temple, on s'enterren els difunts, i després tenim l'edifici per banquets, que seria utilitzat en ocasió de l'enterrament i després en les commemoracions anuals que es feien de la mort del difunt. Altres exemples, com us he dit abans, és el de Favara, molt interessant, aquest d'aquí, perquè a més, no només és interessant per en si mateix, no? De com recorda no? La figura del temple, sinó perquè el difunt en realitat està enterrat en una cripta sota terra. Per tant, el vincle amb, amb la creació de les criptes a les esglésies cristianes jo crec que és molt evident. El difunt no està dintre en primer pis, sinó que està enterrat en una cripta que doncs, queda en un nivell inferior. I evidentment doncs, aquí ve la costum que després les esglésies diríem, romàniques doncs hi hagi una cripta també per enterrar les relíquies del difunt. També tenim el de Sàdaba, que està molt malmès, però podeu veure, només queda una paret, però podeu veure com era d'imponent amb totes aquestes corones, garlandes i corones votives que hi havia esculpides a l'exterior.
I després també he posat els de la necròpolis de Cirene, amb aquestes columnes inantis. No estan excavats, com podeu veure, la façana està enfonsada enmig dels derrubis, però són també imitacions dels temples d'època romana. I aquí tenim el túmul, a Hieràpolis una altra vegada. Hieràpolis realment és un lloc molt interessant per veure tota aquesta tipologia. El túmul l'associem al món micènic, sobretot, i al món etrusc. Són les dues grans civilitzacions de l'antiguitat que van fer servir aquest tipus de tomba. Però els romans no tant, però bueno, especialment a Orient també en van fer servir. En el túmul pots trobar túmuls d'incineració i túmuls d'inhumació. Aquí sí que no hi ha, diríem, una preferència, sinó que vull dir, no hi ha exclusivitat. Depèn de les preferències de cada família. I després aquesta imatge també és interessant perquè a vegades l'únic monument és el sarcòfag en si. Veieu aquí, en primer terme, un sarcòfag adossat a un túmul. Per tant, el sarcòfag en si ja és la pròpia tomba. O allà al fons, per aquí al fons, veieu un altre sarcòfag que també seria doncs, això, la tomba en si, no requereix de cap edifici. Si el sarcòfag és de pedra, doncs ja està. En canvi, els que no tenien tants recursos doncs havien de buscar tombes un pèl més senzilles. Evidentment, la més senzilla és el cipus funerari, que és a dir, una estela, en la qual doncs, figura els relleus dels difunts, si tens diners perquè te'ls facin esculpir, i poca cosa més. Els més burgesos doncs, poden fer una tomba també molt senzilla, però que evidentment no és barata, que és la tomba Pilar. Això ho trobem sobretot a l'Alícia i és, diríem, una tomba sostinguda en alt per un pilar. És una tradició local. Després, si ets més pobre encara, pots fer simplement una fossa coberta amb lloses i amb una llosa que fa de tapa. Si ets pobre, l'estela. L'estela és molt fàcil, és una pedra llisa en la qual escrius les teves dades biogràfiques. L'ara, que és un altar en el que pots incloure doncs, el teu nom, un pedestal o el cipus, que és el que us he explicat ja. I com que a Barcelona hem trobat un tipus de tomba molt original, que no és tampoc massa freqüent fora d'aquí, doncs tenim també aquest tipus que es diu cupa, que us explicaré ara quan parlem de la necròpolis de la Villa de Madrid. Bé, la cista és això, la cista és una tomba molt, molt, molt senzilla, excavada a la roca, perdó, la roca no, al terra, amb quatre roques que protegeixen els costats per evitar llaus i que la tomba s'enfonsi sobre l'urna, amb una pedra que pot estar com a base per tal d'evitar doncs, també, diríem, que la tomba s'embruti o que sigui envaïda per terra, i després, perdó, una tapa que ho tapa tot. Llavors la urna es posa aquí dintre amb l'aixovar i ja està. Després tenim l'estela, que d'esteles podem trobar tantíssimes com vulguem. L'estela és una pedra plana que pot anar esculpida amb la imatge dels difunts, per aquest cas aquest trio, o simplement amb el nom de la persona difunta i amb alguna decoració, que és opcional. Una estela pot no tenir cap mena de decoració. Quan més coses facin a l'estela, doncs més cara surt, evidentment. Després tenim l'altar, que també apareix molt a la necròpolis, diríem, de la plaça de Villa de Madrid, que és un dos en uno també. Abans hem vist el temple mausoleu que portava associat la sala pels banquets. Doncs si tu ets tan pobre, evidentment no podràs fer cap de les coses, ni el temple mausoleu ni la sala dels banquets. Quina és la solució dels pobres? L'ara. Perquè l'ara marca per una banda el lloc on estàs enterrat, és la teva tomba, però permet fer sacrificis i permet fer ofrenes. I per tant, és la sala del banquet. I és, doncs això, un dos en uno. Si no, es pot fer l'ara funerària, una ara votiva, com va fer Nonius Balbus, que evidentment no és una, en aquest cas no és una peça de pobre, perquè és de marbre blanc, però bueno, és un exemple maco que volia posar en lloc dels més senzills. Bé, després tenim el pedestal, que seria una tomba que es col·loca doncs, això sobre una base, tipus pedestal de 2, 3, 4 registres i finalment a sobre ve doncs, l'estela, bàsicament. És una estela sobre pedestal.
I després tenim el cipus, que normalment és circular, però no necessàriament. El cipus, com podeu veure en aquesta imatge de Hieràpolis també, el cipus permet col·locar la urna en l'interior. A través del pedestal s'accedeix doncs, a l'òculus en el qual es col·locava la urna. I per tant doncs, és una tomba bastant senzilla, a l'abast de butxaques més o menys solvents. Tot era car, heu de pensar que tot era car en el món antic i per tant enterrar-se amb una mica de dignitat costava diners, igual que ara, en el fons no hi ha gaire diferència. I després aquí a Barcelona i en altres llocs del món, com per exemple a Portugal, el Museu Arqueològic dels Jerònims de Lisboa, es poden veure un tipus de tomba peculiar però que tampoc fora de la península jo no he vist gairebé enlloc, que és la cupa. La cupa recorda el barril de vi, el barril de vi, barril de cervesa, i és com una mig barril. I d'aquí el nom, perquè cupa, en llatí vol dir això precisament, barril. Aquesta és la tipologia més famosa aquí a Barcelona, gràcies sobretot doncs, a la plaça de la Villa de Madrid, on han aparegut moltes. Bé, la inhumació també té el seu propi repertori, però en general és, diríem, les circumstàncies de l'enterrament són molt semblants a les de la incineració. Es pot enterrar dins fossa, dins cista, la diferència entre fossa i cista és si hi ha pedra o no hi ha pedra, bàsicament. Recobrint, vull dir, la fossa és sense pedra, és un forat sense pedra, la cista és un forat recobert amb pedra. Dins d'una àmfora, sobretot enterraments infantils, les tombes de teula, tegulae, a doble vertent, el taüt, que ja és una opció de rics, el sarcòfag és l'opció de rics, que és de pedra, o fins i tot en un simple lòculus, podríem definir-ho així, com un forat a la paret. Aquí tenim un sarcòfag dels més luxosos, és un sarcòfag molt interessant, està a Magúncia, al Museu Arqueològic, si us fixeu representa una casa. A la imatge de baix veiem a la senyora, que és la difunta, que s'imaginava la seva vida més enllà com una reproducció de la seva tarda llegint a la sala de lectura, posem per cas. I per tant va voler que el seu sarcòfag reproduís el mobiliari de la seva casa. I per tant a les quatre parets del sarcòfag tenim la representació primer d'ella, asseguda a la clinée en posició relaxada, la cadira en la casella, els mobles, els aparadors, i per tant és un sarcòfag mobiliari, diguem així. I és una cosa molt única, realment la gent no es complicava tant l'existència. Però aquest és un exemple molt interessant de com els romans, en el fons, s'imaginaven que més enllà portarien la mateixa vida que aquí. Bé, en la fossa, com dic, la cobertura pot ser de pedra, pot ser de tègules o pot ser d'opossignium. I aquí tenim els dos d'aquests tres sistemes. Aquesta és una de Sòfia, que ve de Sòfia, on hi ha una necròpolis molt maca sobre una de les esglésies properes a la catedral, on veiem diversos tipus de tombes, però predominen aquestes, les tombes de fossa, en el que diríem l'espai del difunt, que és d'inhumació, es cobreix amb làpides de pedra. Aquí a Mataró hi ha aquesta altra, que és una lauda, això diríem és una làpida, feta d'opossignium. L'opossignium és de calç i ceràmica triturada. Aquí té aquest color vermellós, és impermeable. Col·locar la ceràmica triturada en el seu interior fa impermeable i evita que l'aigua filtri i baixi cap a l'interior de la tomba. I aquesta lauda és interessant perquè, si us fixeu, té una creu, que la foto no és massa bona, però, a veure si amb el cursor ho puc fer millor, acaba amb una mena de P. Aquí dalt hi ha com una mena de P. Això és una creu monogramàtica, es diu, i fa referència a la visió de Constantí en el pont Milvi en el 312. I per tant és un indici de que aquesta tomba és una tomba rellevant. No té nom, no té cap mena de referència al seu ocupant, però el fet que tingui una creu amb aquest crismon faria pensar que es tracta d'una tomba d'un personatge carismàtic. No podem dir màrtir, però bueno, un personatge que era considerat més o menys sant pels qui el van enterrar.
sobretot els nens se'ls enterrava amb les àmfores, àmfores trencades, àmfores que no es feien servir, es guardaven i aleshores es reutilitzaven pels enterraments infantils. I també és una opció de pobres, en el fons. A Tarragona han aparegut, la famosa necròpoli de Tarragona, de la Tabacalera, han aparegut moltíssims exemples d'àmfores. Evidentment és una tomba, diríem, popular i per tant sempre hi ha més pobres que rics en tota ciutat i per tant no ens ha d'estranyar que siguin. El que passa és que les excavacions, sobretot en determinades èpoques, no les privilegiaven. Buscaven doncs, la pedra, buscaven el sarcòfag, buscaven la tomba honorífica i aquestes tombes doncs, moltes eren, diguem, se'n desfeien d'aquests trossos de ceràmica. Bé, després tenim una altra opció molt, molt senzilla, que és la teula, la tomba de Tègula. Aquesta tomba de Tègula simplement has de posar teules planes al terra, fer un petit sostre de teules planes i en l'espai que has delimitat col·loques en l'interior el difunt. La teula plana en llatí es deia Tegulae, o Tegula, perdó, Tegula, Tegulae, i després col·locaves la teula convexa, que els llatins deien imbrex, per evitar filtracions d'aigua. D'aquesta manera és com si construïssis una caseta, diguem-ho així, però eren tombes de pobre. Si algú tenia una mica més de diners, com veieu a la foto de dalt, aquí podia abocar calç a sobre de l'estructura i d'aquesta manera la feia una mica més segura. Si no, doncs això simplement es tornava a cobrir de terra i això sol, les tèbules ja sols, eren la, diríem, la casa d'eternitat d'aquesta gent. El taüt. Del taüt hi havia opcions molt pobres, que eren de fusta, evidentment que no s'han conservat, perquè la fusta mal passa el temps s'ha podrit, però en molts casos poden detectar pels claus. El taüt no sobreviu, però sí sobreviuen els claus. Llavors, les opcions de rics d'aquests taüts passaven pel plom, i aquests sí que s'han conservat. Tenim dos taüts molt macos, un ve de Sofia, també, de Sofia, del Museu d'Història Nacional. També en el Museu Arqueològic tenen alguna cosa, recordo, molt interessant, però sobretot el més maco és aquest que veieu a baix, de plom, de Tourner, en el qual sembla que s'han fet unes, diríem, una mena de medallons sobre la vida idíl·lica en el més enllà, tipus cacera i coses d'aquest estil. I després tenim el típic sarcòfag de pedra, que heu vist abans a la necròpolis de Hieràpolis, que era també una opció bastant, bastant solemne. En aquest cas he escollit un molt maco que ve de Quincum, l'antiga jaciment al costat de Budapest. El sarcòfag permetia dues coses. Primera, no enterrar-se, permetia donar vistositat a la tomba, cridava l'atenció, volgués que no. Els sarcòfags són monolítics, la cuba en la qual va ficar del cos és monolítica i per tant tot això crida molt l'atenció. I després permetien que la inscripció que col·loquessis fos eterna, al sentit de que per destruir la inscripció t'havies de carregar el sarcòfag i això doncs, sempre era més complicat. Una estela, una peça més petita, es pot reutilitzar en una paret, en una església, en un algo i desapareix, el teu record desapareix. En canvi, mor un sarcòfag d'aquests i era molt més complicat i per tant això donava una certa perpetuïtat o tranquil·litat de perpetuïtat a aquesta inscripció. Altres sarcòfags no portaven, diríem, donaven més importància a la decoració que a la inscripció i poden ser, diríem, autèntiques meravelles de l'art. Hi havia tot un taller, que es diu el taller de Sidemara, a la ciutat de Konya, a Turquia, avui famosa sobretot pels derviches, aquells que giren i entren en trance fent els girs, que feia uns sarcòfags de marbre preciosos, com podeu veure, amb uns detalls que quasi és bulto exempt, això. És bulto redondo, perquè és que realment estan pràcticament fets en les seves tres dimensions. Bé, aquí veieu una imatge final d'aquestes de sarcòfags, amb
de Hieràpolis, de Pamukkale, en la que, doncs, evidentment, el simple sarcòfag ja podia constituir-se en la tomba. En altres casos, el sarcòfag es col·locava a l'interior dels mausoleus, i aquí veieu, doncs, també imatges dels mausoleus de Hieràpolis amb la col·locació d'aquests sarcòfags. En algun cas, és curiós perquè el sarcòfag és més gran que la porta. I això dona a entendre que en algun cas els sarcòfags es van construir, es van entrar primer i després ja es va aixecar l'edifici a tot l'entorn. Bé, per últim queda l'òculus. L'òculus seria la tomba ja més senzilla, és a dir, seria el nínxol. Si tu no podies pagar-te una tomba, doncs com a mínim et pagaves un nínxol. Aquí tenim un ossari molt impressionant de la muralla púnica de Cartagena i veiem que s'assembla molt als nostres cementiris d'avui dia. És l'opció que s'ha acabat consolidant. Mausoleus també n'hi ha, però sobretot tenim això, nínxols. Podien ser més grans, podien ser més petits, però en el fons eren sempre el mateix. I després, independentment de la incineració i de l'inhumació, tenim un tipus de tomba que és el cenotafi. Aquest és el tipus de tomba que es dedicava a aquelles persones al cos del qual no es podia enterrar, pel motiu que fos. En aquest cas tenim el cenotafi de Drus, a Magúncia, perquè Drus era el pare de Claudi i, per tant, el seu lloc, la seva tomba, s'havia de fer a Roma. Ara bé, els soldats que van combatre amb ell el Limes del Rin, se l'estimaven tant que van voler fer un cenotafi, una tomba buida, en el lloc en què va morir. I per tant, doncs, van aixecar aquest monument. És una tomba completament buida, sense cos, però que commemora el lloc exacte, el lloc en què va morir. I després tenim els monuments singulars, edificis ja que se surten de qualsevol tipus de catalogació, que responen una mica a l'excentricitat del seu posseïdor. En aquest cas, Gai Sesti, enamorat d'Egipte, doncs es va fer una piràmide. I qui li podia impedir? Ningú. A Roma tot estava permès. Bé, dintre d'aquestes tombes, ja siguin grans, siguin petites, siguin de rics, siguin de pobres, sempre s'intentava col·locar un poc d'aixovar. Els antics pensaven que la vida en el més enllà, vulguis que no, era una reproducció de la vida en el més aquí, i per tant col·locaven coses útils. El món de la mort sempre és vist com un món de foscor, per tant, el primer de tot, llànties. T'hauràs d'orientar en el subsol, tot fosc, humit, una mica terrorífic, però el primer de tot, llànties. També la crematori. Els crematoris hi ha uns objectes que, en els quals els antics dipositaven les seves llàgrimes durant l'enterro, i llavors doncs, després se l'enterrava al costat del difunt, bueno, perquè el difunt volies que no tingués un record, no?, més enllà de la pena que havia deixat en el més aquí. Tot tipus de figuretes, en el cas infantil, per exemple, nines, o simplement figuretes de déus que podien ajudar en el trànsit, objectes de vaixella, perquè també s'espera que el difunt mengi i begui igual que bevia i menjava la terra, monedes per pagar a Caront, el barquer, que per passar-lo en barca doncs, l'exigirà un pagament, i també algunes vegades retrats del difunt. En l'exposició que va haver al Caixa Fòrum sobre el Mediterrani hi havia aquesta peça molt interessant, que és un retrat en vidre, que era res, com una moneda de 2 euros, molt petit, molt petit, que contenia el dibuix en un vidre transparent de la cara del difunt. En el fons, es tractava de no morir del tot, ser recordat visualment, nominalment, intentar deixar algun record que deixés constància que tu havies passat per la terra. Bé, l'inscripció es diu... Ups, no sé què he fet. L'inscripció es diu epitafium en llatí i normalment era molt simple, perquè clar, tot això s'havia d'encarregar. I quantes més lletres, com els anuncis del diari, igual, quantes més lletres, més pagues. Per tant, acostumava a ser molt senzilles. Si eren de rics, podien ser més complicades. Però si eren de pobres, bàsicament hi havia el trianòmina, configurat per el que ja vam veure a la primera conferència, el prenomen, nomen i cognomen, el nom del pare i alguna dada biogràfica més senzilla, per exemple, l'edat a la que va morir i poca cosa més. Si eres més ric, doncs posaves ja més coses, com la tribu electoral, els càrrecs que havies tingut, etc.
Per exemple, tenim aquesta. Publius Clodius Pius, fill de Publi, de la tribu Estelatina, de la legió Trentena. Mentre he viscut com s'escau un home lliure. El que he menjat i begut és meu i prou. Llavors, clar, com que tot això costava molts diners, què feien? Doncs hi havia com unes fórmules que sempre eren les mateixes. Per exemple, dis manibus sacrum, consagrada als déus mans. Clar, dis manibus sacrum són una desena llarga de lletres. Doncs hi posen DMS, com que tothom ja ho sap, doncs pagues per tres. I per tant, doncs, hi havia moltíssimes hi ha moltes inscripcions que fan això. Les paraules més usuals que es feien servir sempre les abreugen i d'aquesta manera la inscripció surt més curta, més barata. Llavors, coses que s'abreugen quasi sempre. Això, DMS, dis manibus sacrum, és a dir, consagrada als déus mans. Era la invocació clàssica. Sempre que feien una dedicatòria a un difunt, normalment comença DMS o fins i tot DM. La S a vegades se la mengen també. Una altra abreviatura que apareix molt. Com que moltes d'aquestes làpides es feien un cop el difunt era mort, s'especificava ex testamento fieri iusit, és a dir, ho va demanar que es fes pel seu testament. Llavors, com que el notari, d'alguna manera, l'albacea testamentari havia de donar fe d'això, doncs es feia constància a la làpida de que això es feia en consonància amb el seu testament. Després tenim FSPS, fecit sepulcrum pecunia sua. També era molt important dir que havia pagat això moltes vegades. Llavors, com que si no regalaven la tomba te tocava pagar-te-la tu, doncs ho posaven també. Va fer aquesta tomba amb els seus diners, que ningú li va regalar, ojo, que té diners per fer-ho. I després tenim la HBMFC, que és eres benemerenti faciendum curavit. A l'hereu ho va fer, l'hereu es va encarregar, millor dir, curauit, vol dir, a l'hereu es va encarregar que es fes perquè bé s'ho mereixia. I és, pues, suposo, un hereu contentíssim per l'herència que li havia caigut a sobre, que doncs feia amb tot plaer aquesta inscripció. Bé, tenim altres pocs, després veurem precisament algunes d'aquestes inscripcions, per això us les presento ara. Aquesta inscripció sí que és de la Villa de Madrid. Diu monumentum heredes non sequetur. Clar, us he dit abans, si la tomba t'havies de pagar tu, el més fàcil era anar-te a enterrar una tomba ja feta. Per tant, tu et feies la teva tomba, viatge una mica egoista, tot s'hi ha dit, tu et feies la tomba, te gastaves els diners i els teus fills després aixecarien la tomba i posarien les seves urnes. Per tant, alguna persona un pèl egoista posava aquesta fórmula a la tomba. HMHNS vol dir que aquest monument els hereus que no el toquin, que no s'hi enterrin. Després hi ha la més col·loquial, la que apareix sempre, que és esta HSE, vol dir Ixitus Est, o si és en femení, Ixita Est, o HSS, Ixitis Sunt, si és en plural, que és la més senzilla i és la que es feia servir més. Això vol dir a qui està enterrat, a qui yace, podríem dir en castellà. I és, com dic, la més habitual de totes, és la que quasi sempre apareix. I després tenim aquesta, diríem PBM, que vol dir parentibus benemerentibus, és a dir, els pares que bé s'ho mereixien. Llavors, sempre en el llenguatge funerari, sempre, avui dia mor algú i li fan l'entrevista per la tele i diu que era maco, que era agradable, que era una molt bona persona, que tothom l'estimava. Doncs és el mateix que deien els llatins a les seves tombes, que era carus, benvolgut, que era pius, que era pietós, que era fidelis, que era fidel, que era afortunat, que era estimat, que era òptim, que era mereixedor de la tomba, que era amant, que era indulgent, que era innocent, que era pietós, que era agradable, que era honest, que era lloable, que era bo, etcètera, etcètera, etcètera. No hi ha cap tomba que digui que era un fill de mala mare, mai. Mai ho diuen, sempre diuen coses bones dels difunts. Al cap i a la fi, és l'única cosa que va fer, morir-se. I per tant, doncs, ja no se li digui el que se li digui, no se li pot fer cap mal.
Bé, a Barcelona tenim unes quantes necròpolis, no moltes, com a necròpolis, necròpolis, hi ha la plaça Villa Madrid, però sí que s'han trobat, diríem, dispersos conjunts funeraris. Com sabeu, la nostra ciutat a l'antiguitat es deia Colònia Júlia Augusta Faventia Paterna Bàrquino, que era un nom molt solemne, que recordava la intenció de Juli Cèsar de fundar la ciutat, la materialització per part d'August, que en ser fundada havia estat designada pels déus com a amb uns grans auspicis, Favor, d'aquí ve Favor, Faventia, la que ha rebut uns grans auspicis, i lo de Paterna, de nou, s'interpreta que seria una al·lusió a la intenció de Juli Cèsar, el pare d'August, ja de fundar Bàrquino, cosa que no va fer. L'únic element local inexplicable és Bàrquino. Bàrquino segurament és el nom ibèric que tenia el jaciment. Per comprendre la ubicació de les nostres necròpolis, doncs sobretot s'ha d'entendre quins eren els accessos a la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona està en el Pla, se suposa que hi havia poblament ibèric a la zona, sempre l'estem buscant i hi ha diverses propostes, Montjuïc, la zona de Puiget, etc. Però Barcelona va centralitzar tot aquest territori i va fer baixar els ibers dels colls fins a la zona en què es va ubicar la ciutat de Bàrquino. Però tot i això es van generar rutes habituals, de les quals Bàrquino era l'epicentre. I serà entorn d'aquestes rutes on apareixeran les necròpolis. En una mirada més propera hem de comprendre bàsicament l'eix de la Via Augusta, l'eix litoral de la Via Augusta, com a element vertebrador de les necròpolis de la ciutat de Barcelona. La Via Augusta, quan arribava a Barcelona, tenia dos traçats, diguem-ho així. Un que travessava la ciutat pel Decumanus i per tant entrava per la zona de la plaça de l'Àngel i sortia per l'altra banda, pel carrer Sereria, més o menys, aniria el Decumanus i per tant sortiria per allà la zona del carrer del Carme. De l'altra banda de Rambles tindríem el carrer del Carme. I en canvi hi ha un altre traçat que evitaria entrar a la ciutat i per tant seguiria la costa, que seria aquest que últimament s'ha descobert que travessava per l'interior de les drassanes, on s'han descobert també algunes tombes interessants. Llavors aquí teniu la imatge de tots els punts grocs, és tot el que s'ha trobat a nivell de necròpolis a la ciutat de Barcelona, falta el de drassanes, però l'estat de la qüestió de les necròpolis més properes a la ciutat de Barcelona. Llavors tindríem entre Sant Pau del Camp, que és el punt 5, fins, la més coneguda, que és la plaça de la Villa Madrid. Llavors tindríem el carrer Arcs, també, tenim un altre jaciment, el carrer Hospital, i després a la zona marítima, que és normal perquè és la zona on passava l'altra ruta, la que venia per la costa. Sempre se'ns havia dit que la ciutat de Barcelona estava pràcticament a la platja i que la Via Augusta entrava només per dintre de la ciutat. Però des que s'estan trobant necròpolis en totes aquestes zones, molt més al sud de la ciutat, és evident que hem de suposar que la línia de mar, si fa no fa, estava en el mateix emplaçament. Bé, també de cultura material associada a les necròpolis no s'ha trobat gaire, perquè les necròpolis de Barcelona van ser espoliades en el segle IV per construir les muralles. Les muralles de Barcelona es van fer molt ràpid, d'una manera, aprofitant pedres ja tallades, i per tant, poca cosa s'ha trobat in situ. La plaça de Via Madrid és l'exemple pràcticament únic. Llavors, el que s'ha trobat en tot cas són sarcòfags i materials d'envergadura que no van ser reaprofitats i per tant aquestes són les úniques troballes importants. Com dic, la necròpolis de referència pel món funerari de Barcelona sempre ha estat aquesta, la plaça de Villa Madrid, perquè és una necròpolis potent, és una necròpolis que va al segle I, al segle III, està prou allunyada de la ciutat com perquè venia a buscar aquí les pedres el suposés molt d'esforç i molt de trajecte, de desplaçament, i per tant aquí es van salvar més tombes que a les necròpolis que estaven immediatament tocant a les portes de la ciutat de Barcelona. Aquesta necròpolis
és, diríem, la més estudiada, la que té més documentació, i hi ha un vídeo que us vull posar, res, són 3 minutets, que ens ensenya com era aquesta necròpoli i una mica ens fa sentir la sensació de caminar a través d'ella. No té veu, no té soroll, és només imatge. La qualitat també és veritat que està una mica pobra, però bueno. Tenim Barcelona amb els seus accessos i la necròpoli, l'ubicació de la necròpolis en els accessos nord, mirant cap a la muntanya. Aquí tindríem, bueno, diversos tipus de tombes, aquestes de tipus túmulus. Aquí posem un text típic d'aquestes necròpolis. Sempre, aquest tipus de text sempre són interpel·lacions al viatger, és com si la pedra parlés i vol atreure la seva atenció i per tant comencen amb un parlament que és com molt punyent. No? Apropa't que coneixeràs la història d'una noia que va ser molt vella en vida i ara jeu, diríem, a sota d'aquestes pedres, per exemple. I té els més elaborats tenen aquest tipus de redaccions. Aquí van sortint ara els noms de la gent que hi ha enterrada, per les làpides, que s'ha pogut veure. Pedanius Dionisius. Aquestes tombes tenen cartela en la qual hi ha el nom del difunt. Aquest també és un nom molt important perquè té 4 noms, normal de tenir-ne 3, per tant, si tens 4 vol dir que o ets molt important o te les dones per ser, de ser important, clar, també. Una parella d'esclaus, segurament, Eroticus i Erotice. Noms bàrbars, Butures no és un nom per romà, són gent que arribaven com a esclaus i després potser els alliberaven i per tant doncs, aconseguien tenir diners per pagar-se la seva tomba. Tant, aquesta és una imatge maca de com devia ser doncs, això, apropar-te a una ciutat entre arbres, entre arbustos, entre males herbes, això sens dubte, doncs tot un conjunt de tombes que t'acompanyaven des de bastant abans d'arribar a la ciutat. Llavors, per què van desaparèixer les necròpolis més properes? Per aquestes muralles que veieu aquí. Es van fer tan ràpid que calia pedra tallada i es van treure la necròpolis d'un altre edifici que després veurem que segurament també existia i estava als afores de la ciutat de Barcelona. Bé, tornem a l'inici amb la qual cosa. Bé, doncs, tenim unes altres necròpolis a les Drassanes en les obres que es van fer fa uns anys, on es va descobrir una via romana que travessava pel mig de les Drassanes i on es va trobar un edifici molt interessant perquè és un dels pocs exemples de mausoleu. El mausoleu ja hem vist que significa una tomba més o menys digna. I a Barcelona no s'han documentat masses, però devien d'haver-hi, evidentment. Això vol dir simplement que no han aparegut. Però diríem que és una tomba ja bastant digna. És la troballa més interessant, però la cronologia d'aquesta necròpoli és la més llarga, la que té més llarga durada, des del moment fundacional fins al segle VI després de Crist. També en el mercat de Santa Caterina, quan es van fer les excavacions, es van documentar moltes fases constructives, de diferents èpoques, però també es va documentar restes d'una important necròpoli que no només estaria centrada en aquesta zona, sinó que segurament connectaria amb la necròpolis de la plaça Maura, d'Antoni Maura, davant de la catedral. La qual cosa estaríem en un dels sectors més importants funeraris de la ciutat de Barcelona. Dic, Santa Caterina queda aquí, a l'altra banda de la Via Laietana, i la plaça Maura queda just davant de la catedral. Allà ja fa temps es va descobrir una lauda emotiva, que és aquesta que veiem aquí, en epígrafa, no té cap inscripció, no sabem de qui està destinada, però hi ha una hipòtesi molt interessant de la Jordina Sales, feta ja alguns anys, pràcticament ja fa 10 anys, que l'identifica com la lauda emotiva de la tomba de Teodosiol, el fill de Gala Placide i Ataulf, en el 400,
14, Gala Placídia i Ataulfo arriben a Barcelona, ella estava embarassada, i durant la seva estada de Barcelona el nen mor, Teodosiol mor, i va ser enterrat a les afores de Barcelona. El text diu a les afores de Barcelona. Després es va interpretar en els temps moderns que, com que a Sant Cugat hi havia el martírium de Sant Cugat, doncs que l'haurien enterrat allà a Santos, que era un costum, diríem, molt antic i molt tradicional. Però el text no diu en el Quinto Pepino segons Tallunyes de Barcelona, diu en la proximitat de Barcelona. Per tant, el fet que s'hagi trobat aquesta lauda emotiva, que normalment quan es posa nom fa referència a nens, i sobretot el fet que el color dominant en aquesta lauda sigui el color porpra, doncs és el que ha fet pensar la Jordina Sales que es trataria de la lauda emotiva d'aquesta tomba infantil. El nen després, el cos del nen, després va ser recuperat per la mare i el va enterrar, quan ella va ser emperadriu de Roma, el va enterrar en un, diríem, en un mausoleu molt maco que hi havia el propi Sant Pere del Vaticà antic, no el nou. I per tant, doncs, la lauda hauria quedat simplement com a recordatori del lloc en el que havia estat el nen, tot i que el cos ja no estava perquè es va traslladar a la ciutat de Roma. Bé, pel que fa a la tipologia de tombes que es troben a Barcelona, pràcticament podem utilitzar les de la necròpolis de la Villa de Madrid, perquè són les, diríem, les més habituals. Tenim tombes sobre pedestal, que serien aquestes. El pedestal fa al mateix temps de dipositari de la tomba, de la urna, i per tant no cal excavar en el terra, no hi ha l'esforç sobreafegit d'excavar en el terra. Després tenim aquestes, que serien de teules a doble vertent recobertes amb una mica de calç, tenim de tipus altar, com ja hem vist, i tenim també aquestes tan originals tipus cupa, sobre les quals després tornaré. Tenim sobretot incineració a Barcelona, perquè molts dels repertoris d'urnes que hem trobat, això és una urna, això també, i això també fa referència a incineració. Per aquests forats s'introduïen les cendres del difunt. No obstant, també hi ha inhumació, i d'aquestes serien les tombes tipus cupa, les més grans que s'han trobat allà a Barcelona. Fixeu-vos aquí la secció, ens permet veure com s'organitzen. Hi ha, diríem, un nínxol per un difunt, la possibilitat d'enterrar més difunts per sobre amb altres nínxols, i la cobertura de la tomba es fa amb una teula doble vertent que permet la ubicació d'un petit recipient per recollir les ofrenes que un cop l'any es faran en honor d'aquest difunt o difunts. I per on es fan aquestes ofrenes? Doncs per aquest forat que veieu aquí. I per tant, per això totes les tombes tenen una obertura. Aquesta obertura simplement permet per tirar un rajolet de vi que quan l'any que ve vinguin ja s'haurà evaporat i per tant mai col·lapsarà l'interior d'aquesta tomba. Per tant, no només això, aquestes tombes són interessants pel concepte en si de tomba, sinó també ens il·lustren sobre els costums funeraris que tenien aquests romans. Com que és la tomba, la necròpolis més ben excavada, s'han trobat doncs, aixovars de tot tipus, però sempre dintre d'una mediocritat. No són aixovars espectaculars, amb unes joies. No, hi ha joies, sí, però no són unes joies, jo què sé, turqueses ni maragdes. Són unes joies senzilles. Hi ha elements de cosmètica, per tant, vol dir que són dones que més o menys tenen diners per maquillar-se, per perfumar-se, però no estem davant d'unes tombes d'una aristocràcia massa potent. I sobretot domina l'argila. Quasi tots els, diríem, les tombes tenen algun que altre element d'argila, relacionat sempre amb el beure, amb el menjar, la imatge del més enllà. I el vidre, les tombes més benestants, atès que copes i altres objectes de la vida quotidiana es feien amb vidre. El vidre molt apreciat per la seva lleugeresa, per la seva, diríem, transparència, i per tant també era un símbol de noblesa posseir objectes de vidre. En l'entorn de Barcelona han aparegut diverses necròpolis. De totes maneres, la que són més interessants de comentar són les últimes que han aparegut, les més recents, perquè són les menys conegudes. A les obres de l'AVE, a la Sagrera, que han estat molt importants per descobrir, diríem, el món de la perifèria urbana romana, cas de la Villa de la Sagrera, per exemple, que també es va descobrir amb les mateixes circumstàncies, doncs van aparèixer una petita, no diríem necròpoli, però bueno, van aparèixer
tres tombes d'individus en una cruïlla entre els carrers de Clara Zetkin i Berenguer de Palou, amb una cronologia de segle I abans de Crist. I per tant això és interessant, perquè la ciutat de Barcelona es va fundar el primer després. Aleshores, segurament això estaria en relació més que amb la ciutat, amb la vila romana present de la Sagrera, que es troba a 200 metres mirant cap a l'est. Després tenim restes funeraris, encara per estudiar, per presentar i per conèixer fons, que estaven banda per banda del tram de via que s'ha trobat al Mercat de Sant Antoni, que està, jo crec que està bastant avançat i que aviat ja es podrà visitar. Però sobretot, de totes les necròpolis que s'han trobat a Barcelona, no la més important a nivell de materials, però sí la més important potser a nivell de coneixement, del que permet suposar, és la necròpolis de Santa Maria del Mar, de la qual tenim, diríem, excavacions antigues que denoten que era una necròpolis doncs, molt senzilla, necròpolis, una necròpolis que tenia tombes bàsicament de teula o d'àmfora, que són, diríem, les que més apareixen. Però per què és interessant Santa Maria del Mar? Doncs perquè és una necròpolis que apareix al segle IV. Abans del segle IV, aquí no hi ha res. La necròpolis està a la plaça de les Olles, que queda més cap a baix. Bueno, la necròpolis, el que s'ha trobat del segle d'època imperial, la zona està a baix. No sé si es pot dir necròpolis. Llavors, per què en el segle IV van venir aquí a enterrar-se a Santa Maria del Mar? Bé, la tradició diu que aquí es va martiritzar a Santa Eulàlia de Barcelona, no Santa Eulàlia de Mèrida, i això, òbviament, va generar una atracció. En el segle IV ja les necròpolis s'instal·len a vegades per la presència d'una tomba santa, i per tant aquesta tomba santa atreu altres plebeus que busquen la mediació dels sants. Bé, seria un procés clàssic, però tenint en compte que l'enterrament està a la plaça de les Olles, doncs igualment Santa Eulàlia, si és que mai va morir aquí, cosa que dubtem, doncs podria haver-se enterrat més avall. Si es va enterrar aquí, aquest lloc o aquesta església a l'època medieval era coneguda com Santa Maria de les Arenes. En realitat, el nom és Santa Maria Arenae, i jo crec que seria més correcte traduir com Santa Maria de l'Arena. Clar, això de Santa Maria de l'Arena sempre s'ha dit no, perquè el mar arribava fins aquí i estava l'arena de la platja. Bueno, si el mar arribava fins aquí i l'arena de la platja quasi, diríem, estava a sota d'aquests murs, doncs la ruta que hem vist que passa per Drassanes flotava en l'aigua, perquè passa al sud de Santa Maria del Mar, també. Si això era Santa Maria de les Arenes, és perquè aquí hi havia unes arenes, evidentment, però no eren les de la platja, eren les arenes d'un anfiteatre. I aquesta hipòtesi no és meva, però jo la defenc amb total convicció, perquè me la crec, i la crec molt, molt plausible, i és de la Jordina Sal. La Jordina Sal és que en el 2011 ho va publicar a la revista Arqueologia de Ponent, i és una hipòtesi que em sembla absolutament vàlida, i que caldria estudiar amb més seriositat el que s'ha fet. No només ja l'urbanisme a la zona permet suposar una certa convergència en aquest espai, les façanes redreçades que des d'aquella constància d'obra urbanística a la zona bàsicament són redreçaments de façanes, per tant, si estan tortes per algú serà, no? Sinó que, a més, la centuriació antiga de la ciutat de Barcelona, que no ha fet la Jordina Sales, curiosament, sinó que ho han fet altres, Palet, entre d'altres, doncs ja detecten un carrer romà, que és el carrer Argenteria, que va cap aquí. Llavors, va cap aquí, però no hi ha necròpolis, perquè necròpolis està més avall. Per tant, cap a on va aquest carrer? Bé, per tant, unint indicis, jo crec que és molt plausible defensar que gràcies a l'existència podem suposar l'existència, a més, d'un anfiteatre. I si algú busca un model per creure-s'ho, que baixi a Tarragona i se'n baixi a l'anfiteatre, ja trobarà la Basílica de Sant Fructuós i la necròpolis associada. Per tant, no és tan inverossímil. Però és que, a més, si sortim de casa i anem a mirar què va passar a l'edat mitjana en altres llocs,
Te trobes a l'església de Sant Pierre aux Arènes, a Metz, Sant Jacques des Arènes, a Besançon, Sant Martin des Arènes, a Nîmes, Santa Maria de l'Arena, a Ancona i Santa Maria de l'Arena, a Pàdova. I no estan pres en llocs de costa, es refereix, sens dubte, a les arenes de l'amfiteatre. I la veritat, no veig tant problema per assumir que hi ha un amfiteatre a Barcelona. Bé, i per últim, voldria parlar molt ràpidament, perquè el temps apremia, sobre morir a l'època romana. Filosofia de la mort i rituals funeraris. Perquè si els romans s'esmerçaven diners en les tombes, és perquè consideraven que això els portava a algun lloc. Els romans, però, no tenien un Hades atractiu. No és com els egipcis, que deien que després de la cerimònia del passament del cor t'anaves a uns camps verds, on pràcticament com un paradís, no? On viuries bé i alimentat i protegit pels déus. Els romans tenien un Hades, com va fer el Gustave Doré, molt ombrívol, poc atractiu. Recordeu la imatge de l'Eneida quan Enees baixa a l'Hades a visitar Aquiles i se'l troba allà pensit, angoixat, desanimat. Aquiles, que havia estat tot un heroi en vida, en l'Hades està com una mica agobiat de tanta eternitat. Bé, tenim també la descripció de l'Eneida, dintre de la mateixa Eneida, tenim una altra descripció, que és pròpiament la de l'Hades, que escriu en termes així, no? Diu, llocs que em mudiu dins la immensitat de la nit, que les vostres lleis em permetin de repetir allò que he sentit, que la vostra voluntat em deixi revelar les coses submergides a les fondàries calitxoses de la terra. Marxaven com ombres dins la nit deserta a través de la fosca dels buits estatges de Dis i del seu reialme d'espectres, tal com, sota la lluna incerta i la seva claror escassa, uns vianants dins la forest quan Júpiter ha cobert el cel d'ombra i la negror de la nit ha tret la color de la natura. Bé, tenim molts materials que ens parlen dels rituals funeraris i, per tant, no només aquest tema es pot presentar a través de la literatura, que n'hi ha molta, sinó també a través dels materials funeraris. Per què? Perquè, en el fons, la mort era un espectacle. Els romans hi ha molt d'espectacles. I la mort era un espectacle més, que servia per subratllar la potència econòmica dels rics. Els rics s'enterraven de dia, els pobres s'enterraven de nit. Però no perquè hi hagués costum, és que estava legislat així. El ric tenia el privilegi d'enterrar-se de dia, amb l'ostentació i el fast que li permetia la seva fortuna, i veure un enterrament de pobre tan cutre, que millor veure-ho de nit, tu, que no molestessin. Llavors, en el fons, la idea de la mort a Roma parteix d'un principi que és aquest, no morir malgrat haver morit, no morir malgrat haver mort. Es tracta que aquella persona que en vida ha fet coses i ha viscut i ha deixat una impronta, la mort no s'emporti la seva presència. I per tant, per tot l'imperi, desenvoluparan maneres de deixar el record. A mi em van impressionar molt aquestes imatges de Cirene. La mort te fa anònim, la mort et fa oblidar moltes vegades això, de gent que ja fa molt de temps que no tenim a les nostres vides, diem, és que em costa recordar la seva cara. Doncs aquí tenim unes imatges molt maques d'escultures de Cirene, de Líbia. No sé si encara hi són, perquè aquest museu va ser massacrat durant els conflictes que hi va haver a Líbia fa uns anys, en el que tenim aquestes imatges de dones velades, en què el seu rostre no es pot veure bé a través del vel, però aquestes altres, molt més impactants encara, en els que el rostre és completament anònim. Són dones aristocràcies, són nobles, però sense rostre. Una clara al·lusió a com la mort ens fa, amb el pas del temps, completament anònims. Malgrat això, hi havia la voluntat de fer-se notar, i per tant, per exemple, Horaci ho diu molt bé a les Odes, diu, un monument em vaig erigir més durador que el bronze, més regia mola de les piràmides, refereix a la seva obra, la literatura que ha creat el farà immortal. O, per exemple, una auriga de Roma, diu, jo, Florus, que en vida vaig ser un jove auriga, ara jec aquí enterrat. Vaig voler córrer tan i tan ràpid que massa aviat també vaig caure
les ombres de la mort, per tant, l'epitafi, en aquest cas, per ser recordat. Llavors, a part de les inscripcions que jo he explicat abans, que eren més tècniques, hi han dues inscripcions que van relacionades amb aquest tema de no ser oblidats. STTL, Sittivitatsi, l'oració que feia la gent quan passava per davant d'una tomba. I per això moltes inscripcions acaben amb un STTL. Digue'm, si us plau, Sittivitatsi releuis, és a dir, que la terra et sigui lleu, que és un pensament una mica trist, En el fons, és la urna que està allà aixafada per la terra. Digue'm que la terra em sigui lleu. És una perspectiva d'eternitat no gaire agradable, sincerament. I la fórmula que ve a continuació és la mateixa, però un pèl més elaborada. És pròpiament la súplica de la urna a través de la pedra. Te rogo praeteriens, digues sit tibi terraleuis. És a dir, et demano vianant que diguis que la terra et sigui lleu. I és això, no? La pedra parla amb el que està passant, amb el vianant, amb el caminant, i li demana, doncs, que li desitgi una eternitat optable. Bé, després tenim un testimoni que és de Plini el Vell, de la Història Natural, el qual diu, es queixa, no?, d'aquest accés que hi ha a les necròpolis per fer tombes monumentals, i diu això: unes quimeres puerils, somnis generats d'una humanitat àvida de supervivència, que jo crec que és un pensament molt mal que reflecteix una mica el pensament romà. Els romans es movien entre el pessimisme més desangelat, morim i s'acabó, i unes certes perspectives de vida més enllà. Però realment no hi havia una política uniforme. El mateix Sèneca, en els seus escrits, tant es mostra d'una vida més enllà més o menys suportable, com es desespera perquè després de la mort no hi ha res. Per tant, això vol dir que en el fons el món funerari no estava prou desenvolupat en la filosofia romana. Existia i prou, i cadascú se l'imaginava més o menys com podia. Per exemple, Sal·lusti, a la Conjura Catilina, diu: descans de les penes i no un turment perquè dissol tots els mals de l'home, i més enllà ni els neguits ni el goig tenen estada. És com dient, ens morim i el nostre cor es consum i ja ni gaudim ni patim. No obstant, l'obsessió dels romans ens va al que diem, i per tant hi havia una altra tendència, que era valorar la mort des d'una perspectiva positiva. És a dir, com que ens hem de morir, disfrutem el dia, que és el que diu el lema, el carpe diem. Llavors, d'aquí que en diversos elements de l'art romà apareguin aquests esquelets. Aquí tenim una de bronze, només 5 centímetres, per molt que la foto està amplificada, o, per exemple, aquest mosaic de menjador en el qual veiem un esquelet servint gerres de vi. Clar, això és el que feia suportable la mort. Pensar que mentre estaves viu podies gaudir, podies disfrutar, feia més suportable el fet que un dia t'havies de morir. I això és el que en el fons diu el Carpe Diem d'Horaci. Aquí us he posat un text que no llegirem, del Satírico de Petroni, que és el mateix. Enmig d'un banquet fan entrar un esquelet articulat de plata simplement per recordar la joia de viure. Per tant, diu, beveu, rieu, perquè vius. I ara aquest any va aparèixer aquest mosaic tan maco que es va trobar a Turquia, segurament és un mosaic de menjador també, i el text diu Eufrosinos, aquesta Omicron que hi ha sota l'aixella, diríem així, de l'esquerra, que ha caigut i per tant l'han hagut de posar a sota. Eufrosinos. Eufrosinos vol dir sigues feliç, simplement. Viu la vida. Podríem traduir-ho d'una manera més lliure. Viu la vida. I com s'ha de viure la vida? Doncs aquí veieu el càntir de vi. Càntir de vi, el pa, és a dir, menjar i beure. Sobretot la posa en aquesta banda, la posa sobre el coixí, de la mà de l'esquelet amb la tasseta del vi, com dient, au, va, vivim i gaudim. Bé, aquí tenim una altra imatge, d'una maqueta, no?, d'una entrada amb les tombes pintades, el més realista. Llavors, com entrava un difunt? Bé, quan un difunt es moria, hi havia tota una sèrie de passes que s'havien de fer. La primera era la depositio. La depositio era, diríem, la deposició del difunt amb una mena de llit funerari, el lectus, el qual seria velat pels seus
pels seus difunts. Aleshores, el pater famílies li donava un petó com a acomiadament en nom de tota la família. I començaven els plors, les lamentacions, l'estirar-se dels cabells, i el ai que bueno era i el cuanto lo quería. Això es diu la conclamatio. Mentre tot això passava, llavors, rentati del perfumat. El cos es rentava, perquè la higiene a Roma, algun dia podríem parlar d'això, existia, però no rentaven cada dia. Per tant, doncs, el difunt havia anat cap al més enllà, rentat. I quan tot això havia acabat era quan li posaven la moneda, aquella famosa moneda que ara tenim la idea que es posava als ulls, però va per èpoques i moments, que servia per pagar el barquer Caront. I així es feia el sepeli, la vigília, perdó. La vigília durava un any, ai, un any, un dia, perdó. Servia bàsicament per assegurar-se que el difunt estava mort i ben mort, perquè, clar, s'havien donat casos, explica Plini el Jove, de morts que s'havien revifat a la pira i, clar, havia estat un espectacle molt cruel veure morir aquell home enmig de les flames. I, per tant, es feia aquesta mena de vetlla que durava un dia sencer, 24 hores, per assegurar-se que el muerto estava bien muerto. I després d'això ja el posaven a lectus funebris, que és, diríem, les parigüeles, a les quals es traslladava a la vista de tothom fins al cementiri. Si tenies diners, podies, d'alguna manera, aprofitant el dia aquest de vetlla, podies, diríem, publicitar, és com l'escària. Llavors agafaves un pregoner que anava cridant per la ciutat, Olus, no posarem cap nom aquí per no cridar la mala fortuna, però el nom del difunt, Olus, el nom, Quidis leto datus, referint-se que el ciutadà tal havia estat lliurat a la mort, i d'aquesta manera la gent sabia quina era la defunció del dia. Bé, llavors, a l'òvul aquest de Caront tenim la idea, una mica per la Sàbana Santa de Turín, jo crec, que es posaven els ulls, però en realitat es posava la boca, per un motiu molt bàsic. Si ho posaves en els ulls, en quan tu marxessis d'allà, el primer lladre que passés obriria la tomba i t'apisparia la moneda. En canvi, si la poses a la boca i fas una nit de vetlla, amb el rigor mortis ja no hi ha Déu que obri aquella mandíbula. I per tant és més segur, al cap i a la fi necessites la moneda per pagar Caront. Si te la pispen la mateixa nit en què t'han enterrat, et quedes sense aquest òvul. I per això en molts cementiris, quan s'ha trobat la moneda, es troba a la boca, en l'interior de la boca. Bé, el funeral, la cerimònia de funeral començava amb una passejada que es diu la pompa funebris, que tenim representada amb molts relleus, és la mateixa imatge, però com que una no es veia massa bé, posar les dues i així queda compensat. Era la processó que pagava la família, a la que hi havia música, hi havia ploraneres, evidentment, però també hi havia una cosa que diríem actors. Els actors, si eres d'una família digna, es posaven unes màscares de cera que es guardaven dels ancestres, quan un senyor d'importància moria, li feien un motlle de la seva cara amb cera. I aquestes màscares les guardaven els familiars. I el dia de l'enterro les treien, les donaven a actors que se les posaven i, per tant, feien com... donaven vida, d'alguna manera, a aquells ancestres perquè acompanyessin també aquest difunt cap al més enllà. Després hi havia també, evidentment, els cants funeraris, que es deia lugúbria, hi havia la música. Finalment, arribaven, si tenien una certa categoria, arribaven al fòrum. I allà al fòrum es feia el que es diu la laudatio funebris, és a dir, una mena de parlament en honor del difunt. Polibi ens descriu una mica aquest parlament, però ho deu imaginar que seria un allò de les seves virtuts. Per què servia, en el fons, aquest parlament? Doncs per fer propaganda a la família, perquè abans d'enterrar aquesta persona es recordés el bo que havia estat per la ciutat, les coses que havia fet i què aconseguia això, d'alguna manera, el difunt. Res, però la família que l'enterrava sí que aconseguia coses, que era mantenir l'estatus i d'alguna de manera, la bondat del mort ara passa als seus fills i hereus. Mentre això es va desenvolupant, us he posat una làpida femenina molt maca, pintada, perquè es fa una idea. La pedra a vegades ens fa pensar que els romans eren molt austers, molt secs, però no és veritat. Pintaven moltes coses, el que passa és que la pintura
observat. I a vegades també pensem que molts detalls, de, per exemple, de les joies, no? Mai les representen en joies. Bueno, és que potser aquestes coses anaven pintades. Era més fàcil pintar-ho que esculpir-ho. O pulseres, no? O, etc. Diferents elements. Llavors, un cop després de fer el parlament que es feia dintre la ciutat, feien el, diríem, la cerimònia, anaven fins al cementiri i ja feien la cerimònia propiciatòria. Es feia, diríem, es prenia uns auspicis simplement per saber si les divinitats infernals acceptaven el difunt i després ja es feia la cremació o la inhumació, depenent del tipus de mort. A continuació es feia un banquet i es purificava tot amb aigua i amb foc. A partir d'aquí la família tornava a casa. Els romans guardaven un dol d'un any, però només les dones. Els homes no es vestien especialment de negre. Bé, aquí veieu les imatges, com deia, la fossa en la que han posat la fusta per cremar, és l'ostrínum. Aquí tenim tot l'element, diríem, de la cremació, l'estela que està esperant a ser esculpida i la fossa en la que s'enterrarà l'urna. Bé, en aquestes cerimònies participava molta gent, però ara mateix ja no és innecessari, però sí que la foto és maca, és maca perquè és d'uns materials, la veritat, molt bons. És un alabastre amb vetes molt maco. Llavors, ser enterrat era tan important perquè significava preservar la memòria que un dels càstigs previstos per la legislació romana per aquells a qui que havien traït a l'estat era precisament privar de la natura. I això, doncs clar, significava privar de memòria, en definitiva. I per tant, és un element, diríem, molt interessant sobre la importància donada doncs, a aquests elements. Bé, un cop l'any es feia una commemoració, que era la festa anual, que recordava la mort del difunt. Després hi havia festivitats especials, com els Parentale, Emurio, la Rosalia, que estaven específicament dedicades als difunts. I, en teoria, els 9 dies després de la mort, s'havia de fer un sopar commemoratiu. I per això es parla de la cena novendialis, que es feia com això, els 9 dies d'haver-lo enterrat. Normalment en aquestes commemoracions s'utilitzaven gladiadors, també hi havia jocs de gladiadors, perquè el vessament de sang sobre l'arena era una manera de fer ofrenes als déus infernals. I per tant, doncs, la gladiatura era el tipus d'espectacle que assegurava aquesta fusió. No mitjançant la mort del gladiador, sinó simplement amb les feridures que es feien. I acabaré només fent un esment sobre incineració i inhumació. La incineració en principi era més cara i per tant és l'opció dels rics. La inhumació era més barata i era en preferència la dels pobres, perquè per vist que cal pira funerària, cal encens, cal aromes, cal ofrenes. I per tant això quedava molt fora de moltes butxaques. Però en realitat la inhumació i la incineració també podien respondre a tradicions familiars. Perquè si aneu a Roma, ara que l'han obert fa uns anys, i podeu visitar el mausoleu dels Cornelis a Escipió, allà no hi ha incineració, hi ha inhumació. Els Cornelis a Escipió eren rics, riquíssims, per tant no és una qüestió de diners, és una qüestió, diríem, de pensament o de tradicions, moltes vegades també. Simplement per acabar, comparació entre les tombes d'inhumació i les d'incineració. Una tomba d'inhumació és de vidre, és molt més cara, evidentment, aquí la veieu, la vora vidre, que un simple nínxol fet de maó. I l'última, combinacions, aquesta, que és molt interessant. Aquí tenim una tomba de dos pisos, aquí hi ha inhumació i en canvi això és una fossa. Crec que tinc la foto de dalt, això mateix. Per tant, aquest és el nínxol de sota, que és inhumació, i aquesta és la fossa de la incineració. Per tant, fins i tot una mateixa família podia utilitzar, cada membre podia optar per una o altra. Aquí ho deixarem. Si hi ha alguna pregunta o algun comentari, doncs rapidet. I si no, baixem a baix a veure la peça que he triat, que és una de les urnes cineràries que tenim aquí al museu. Hi ha alguna pregunta? No? Doncs anem cap avall.